Divendres 31 de juliol, últim dia del mes. Sant Ignasi. O sigui que tots els Ignasis queden felicitats. Continuem amb la Judit Queralt. El primer poema per avui, La musa diu no. Ningú em va avisar que viure feia mal. Avui em desperto en un món infernal. Cansada d'esperar que et dignis a il·luminar-me. Oh, musa meva, que m'has privat del teu vers. Et fereixo sense voler, perquè no en sé d'estimar-me, perquè si en sabés, et duria tota la claror de l'univers. No em minva la tremolor dels vespres i és pel teu enyor que tinc les ales ferides. Ningú em va avisar que l'amor s'ha de treballar. Arruïnada l'ànima, ha deixat de ballar. Un tel fi de boira m'embolcalla el cor, m'escanya els sentiments amb un dolç plor. Et necessito com l'aire. Et desitjo. Malalta per tu, no puc amagar que et festejo. No tinc vergonya i potser em manca la dignitat. Per a què la vull? Ans no et tinc al costat. Ningú em va avisar que les penes maten. Els teus nos continuats a cercar els sis m'exhorten. Em confesso del pecat d'enganyar-me, de ser-me infidel pels teus desaires, de destruir-te amb besos que foragitin les albades, guanyar per guanyar, sense importar-me i en fer-ho, m'esbocino, em trenco, em moro. Temo el teu somriure i de nou m'enamoro. I l'últim poema d'aquesta autora és un poema que va dedicar als seus fills Guillem i Biel, els seus amors incondicionals. El meu nen, i diu així. On és el meu nen, que em mirava amb devoció? Et fregues la galta després del meu petó i em dius que no te'n faci, que et contamino. M'apartes la mà quan t'acarono, no fos cas que et despentinés o que, per desgràcia teva, m'hi acostumés. On és el meu nen, que em buscava la mà per caminar? Està tancat en aquest cos que camina desmenjat, que té la cara plena de grans com un gravat. Quan parla, se li escapa algun gall. Un mil homes en tota regla, prim i espigat, com un secall. Sort en tinc que algun vespre encara em vens a buscar. Em fas còmplice de cançons que sacsegen com un terratrèmol, d'acompanyar-te en les pel·lícules que et fa besar de mirar sol, de l'estoneta en què em pregunta si et queda bé el pentinat,
que em fas riure quan m'expliques algun estirabot amb una amistat. On és el meu nen, que em somreia sense motiu? El meu nen és aquí. És amb mi. El meu nen és un noi. I aviat serà un home. Bé, això és tot per tot aquest mes. I hem conegut aquestes tres poetesses de casa nostra. Més endavant, com ja us ho he dit amb altres poetes, mica en mica les tornarem a recuperar perquè va molt la pena poder anar seguint i llegint els seus poemes. I les animo a que continuïn escrivint. I a vosaltres, doncs, fins dimarts que ve i entrarem ja amb un mes nou, l'agost. A veure què ens depara. Cuideu-vos i adeu-siau. Petons a tots.